Hola, què tal? Benvingut, benvinguda. Molt bona tarda a una nova edició de Costa Fleming. ¡Bravo! ¡Torero! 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 Ara mateix passen 4 minuts de 2:45 de la tarda en directe des de Ràdio Cunit, 107.0 de la FM. Això és Costa Fleming. Anem a conèixer els tertulians a poc. Xavi, com estàs? Bona tarda. Molt bé, encantat de passar aquesta tarda aquí a Costa ¡Torero! Fleming. Sembla que sigui un monotema quan em dirigeixo a tu, però avui sí has passat per la perruqueria. Sí? Vas a perruqueria o vas a barber? Pels És dos. unisex? Sí, unisex. Unisex. Sí. Molt bé. En seguida ens explicarà el Xavi com ha sigut aquesta experiència. Unisex. Si ha sigut a través D'un sol sexe. d'una màquina o ha sigut a tisores, De tot. de tot. Ala, què Bé, dius? ara mateix ens explicaràs com funciona Ai, tot que això i a quina guapa perruqueria està vas. Xavi, sense dir marques ni el carrer exacte, sinó simplement al poble, a quina perruqueria has anat? A una que hi ha a Calafell Platja. Calafell Platja. Sí. És habitual L'última que vegada també vagis vaig... allà? L'última vegada també vaig anar allí. Et coneixen? Però... Per una vegada. Per aquesta i la passada no hi he anat més vegades. Bé, No, però això si us coneix la gent és per les propines que donen, eh? també, Home, també. que això, ¿qué te he dado? 10 euros. Es que ja quedes allà amb una fotografia allà. Sí. Hombre, Aquesta perruqueria, Xavi, quan tu et vas seure, Sí. què et van dir? Tu què vas demanar? Perquè sempre la pregunta és la següent. ¿Qué hacemos? sí, tant. ¿Cómo lo hacemos? Jo vaig dir tot curtet. Tot curt. Sí, perquè ara que ve l'estiu millor amb menys cabell. Sí. Et van rentar el cabell abans i després? No, Només perquè- després o no et van rentar el cabell? No, perquè després anar a dutxar i vaig dir, doncs ja em dutxaré a casa tranquil·let. Val. I abans? Tampoc, Tampoc! no. Hi ha jocs encara que no et renten el cabell. Mira que per tallar el cabell, Sí. en qualsevol manual, en qualsevol llibre de perruqueria, Diu que s'ha de rentar. s'ha de el cabell. rentar per poder doncs tindre És que sí. el pèl bé. No, no, i a més que la màquina queda frenada. Clar, si perquè no. a part tu portaves també gomina. Una mica. Sí, bueno, aquell dia no me'n vaig ficar, va ser el divendres. Aquest nano les ha sap totes, de veritat, Bé, doncs, tornaràs a aquest lloc? Doncs ara, la pròxima vegada, suposo que sí. D'aquí Sí. un parell de mesos, no, ja? Sí, Sí. Bé, per últim, si no és molta indiscreció, quan et va costar? doncs ara no me'n recordo. Més o menys. 9 euros, crec. 9 euros? Sí. 900? 0-0. Vas deixar propina? Doncs no sé, va pagar la meva mare. No ho sé. No ho saps. No sé. Així ja se puede ir al peluquero, clar. Pagando la mamá, Xavi, tenim notícies curioses. Doncs anem amb el top 5 de notícies curioses d'aquesta setmana. Comencem amb la número 5. Comís a Llagostera 4,6 quilograms de cocaïna camuflada en sobres de sopa procedents de Colòmbia. La Policia Nacional va tenir fa setmanes 10 persones vinculades amb el descarregament a Llagostera d'una partida de productes alimentaris procedents de Colòmbia, en què havien fet passar 4,6 quilos de cocaïna, que era camuflada dins de 54 sobres de sopa d'una coneguda marca d'aquest país. El material va arribar en un contenidor prop del port de Barcelona. Uau! Jo ara saps què em fa por, Compres 1 quilo de musclos i no saps el que et trobaràs a dintre quan els fas bullir tu, perquè tot ho foten a dintre de coses rares. I tant, i tant. Penyals de nen. No saps ni què menges ja, eh? Ja no saps el que menges, tu. Jo un dia amb una I els músculs encara, però tot el que sigui empaquetat, cuidado, eh? Sí, Cuidado, no, eh? Bueno, jo amb mig quilo de músculs l'altre dia quasi al·lucinava. Al loro, al loro. ¡Al loro! Vinga, al loro. ¡Que no nos embauquen! Top 4. Anem amb la número 4, que diu... Jutgen un home per haver deixat sord un repartidor de pizzas amb un tornavís i haver robat a 2 més. El fiscal demana 18 anys i mig de presó per a un home de 30 anys per haver atracat 3 repartidors de pizzas i haver-ne deixat un sord clavant-li un tornavís a l'orella esquerra el 2007 a Terrassa. L'home va admetre ahir davant la secció segona de l'Audiència de Barcelona que havia comès tots 3 robatoris per l'addicció de la cocaïna, que manté des dels 18 anys. Així que aquestes pizzas ja van... O no eren les pizzas el que es fotien, que clavava els calés només per comprar. Aquestes notícies venen de Colòmbia, sembla. Ja sembla. anaven així carregadetes Sí. una mica. Xavi,
I hi havia més així. No, Són les però- d'aquesta setmana, però dic, no. Hem d'anar polint, és a dir, notícies curioses és, per exemple, Jaume, posa un exemple de notícia curiosa. Mira, Un ejemplo de noticia curiosa. El aparejamiento del berberecho salvaje en las costas gallegas ha producido 4.000 millones de ligues con los percebes también de por allí. Bé, a veure, Xavi, què ens portes com a notícia número 3? Un poble granadí queda incomunicat després del robatori d'1 quilòmetre de casa. Són drames! Això no és una notícia. No és El número 2 i l'1 no, Val. Per això, perquè això no és una secció. Són notícia. desgràcies! Això no és... Se m'han posat els ulls Això no és el programa Gente o España Directo. No. Cunit directe. No. Però bé, Xavi, endavant. Tinc de canviar de web. Sí, millor, sí. Doncs l'alcalde de Polícar, Granada, ha informat avui que aquest municipi es troba incomunicat des de que el cap de setmana passat es produís el robatori de gairebé 1 quilòmetre de cable telefònic que ha afectat els serveis de fax, internet i telèfon fix. L'alcalde ha relatat que la majoria dels ciutadans d'aquest poble té una edat avançada i depenen del telèfon fix per gairebé tot, especialment per demanar les cites mèdiques o accedir al Confirmat. servei de teleassistència, raó per la qual la línia està operativa com més aviat millor. Molt bé, Xavi. Esperem ara que la segona i la primera siguin amb la línia que comentava el Jaume. No, però els hem de donar una idea, que facin senyals de fum o alguna cosa així. No sé si no tenen telèfon, abans es feien. La vergüenza que te va menos que el Una salto manteta, de Tarzán. com els indis. Doncs anem amb la número 2, que diu va. el castell del comte Dràcula passa a mans de l'arxiduc de Habsburg. Bravo! Bravo! No parlem de robatoris, no parlem de desgràcies. Parlem de Dràcula. Ole! Bendito sea el Señor. No tornaré a fer servir més aquesta web, des Bé. d'avui. L'estat romanès ha cedit als seus legítims propietaris el castell de Bran, la fortalesa medieval que suposadament va inspirar el Bram Stoker per descriure el castell del seu celèbrim personatge, Dràcula. Segons s'han informat mitjans locals. Així, tot queda en la noblesa i el castell del comte Dràcula passa oficialment a mans de l'arxiduc Domínic de Habsburg. El castell de Bran, situat a la província de Brasso, al centre de Romania, va ser retornat a l'arxiduc en principi fa 3 anys, però fins avui està administrat per l'estat romanès. M'ha agradat, vas bé. Menys mal, Xavi, que has començat per la cinquena, acabant amb la primera, perquè així acabem amb notícies que ens agraden a tots. I el top 1? El número 1 que ve cap aquí, cap a Catalunya. El cap de Convergència i Unió, Sal, exigeix la prova d'alcoholèmia. Política no! Política, tu és política. Això, va, digues política. Exigeix la prova d'alcoholèmia perquè un regidor d'Esquerra li diu que ha begut. És que jo sempre dic que aquestes remenades de pa amb oli i sucre, amb vi i sucre, arriben a carregar, Sí. Doncs el portaveu de Convergència, Sal, i el regidor d'Esquerra van afrontar-se un cop acabat el ple del dilluns. L'afrontament va tenir lloc a la mateixa sala de plens en el moment en què va acusar d'haver begut i aquest va exigir la prova d'alcoholèmia, que va donar un resultat negatiu de 0. Els fets van tenir lloc quan a la sala de plens ja pràcticament només quedaven els regidors i alguns familiars d'aquests. Ole! Xavi, gràcies. Doncs encantat d'haver passat Torero! aquesta hora i mitja de moment aquí a Castellflèmic. Torero! Carles Pino. Canviaré Sí. de web, de notícies Molt bé, curioses. molt bé. La Carles. de Costa Fleming no, Digues. www.costafleming.es. Ay, qué bien lo sabe el niño, mira. Costa Fleming, nada más.